El proper divendres 15 de maig, de 9 a 10 del matí, la MIDIT, Mancomunitat d'Iniciatives pel Desenvolupament Integral del Territori de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Tivissa i Pratdip, ha organitzat un webinar gratuït per parlar de turisme després de la Covid-19. L'acte anirà a càrrec de David Esteller, director de la consultoria turística TourisLab, qui parlarà de com reaccionarà la demanda, quines seran les noves pautes de consum, com fer front al nou escenari i com adaptar-se al canvi a través de la innovació. El webinar està dirigit al sector privat i públic del territori de la Mancomunitat. Els interessats en participar-hi poden trucar o enviar un e-mail per fer la inscripció. Una vegada inscrits, rebran un enllaç per connectar-se. És un webinar per parlar del que ha suposat aquesta crisi sanitària i com enfrontar-la i poder reflexionar i aprendre estratègies per fer-hi front. És un espai en el que les empreses també podran preguntar, podran aportar les seves reflexions i opinions i esperem que sigui utilitat per a tot el sector. Finalment, dic que com que el pla estratègic està aturat en aquests moments, ja que no podem realitzar les taules de reflexió i d'elaboració del pla estratègic, el que hem fet és una actualització de la diagnosi socioeconòmica, hem actualitzat les dades del quart trimestre del 2019 i del primer trimestre del 2020, ja que aquestes dades socioeconòmiques han tingut un impacte bastant gran al nostre territori i les hem de tenir en compte a l'hora d'elaborar el nou pla estratègic. Una altra de les accions portades a terme per la MIDIT durant aquestes darreres setmanes ha sigut l'elaboració d'una guia de productors de proximitat del territori que ofereixen servei durant l'estat d'alarma. El document inclou dades i horaris de contacte i formes de pagament permeses i d'enviament o recollida del producte. És una guia que es va actualitzant a mesura que s'hi van afegint empreses. És una guia de contacte per a totes aquelles persones que vulguin comprar producte local. És una guia que està penjada a la pàgina web de la Mancomunitat i de la qual també hem fet difusió a través de Facebook, Instagram i Twitter. És una guia que de moment resta penjada aquí a la pàgina web i que es mantindrà durant bastant temps. En definitiva, es tracta de continuar treballant en la promoció del producte local de proximitat de la Mancomunitat amb les eines que sigui possible fer servir en aquesta situació. Llegit perquè serà el primer contacte amb els resultats. Veureu que els resultats